La colla castellera Matussers està de celebració i és que tot just fa 20 anys que aixeca castells aquí a la vila i arreu del territori. En el marc de la Festa Major de Sant Miquel, la colla molinenca ha celebrat aquest diumenge 9 d'octubre la seva diada castellera a la plaça de la Creu. La jornada de celebració ha estat intensa i és que ha començat amb una cercavila a 11:15 del matí que els ha fet recórrer algunes de les places on han anat aixecant castells durant aquests 20 anys d'història de la colla. No, després de la pandèmia s'ha notat la falta de gent, ha baixat el volum de gent, no nosaltres només, sinó totes les colles, hem notat aquesta baixada de gent i mica en mica anem fent actes al poble, recuperant gent, fent actes de festa major, l'altre dia vam fer un pilar a les escales també per veure que se'ns veiés al poble i mica en mica anar picant pedra perquè el volum de gent doncs, sigui l'adequat per fer el castell que volem. Des de la Federació Obrera, passant per la plaça de l'Església, la plaça de l'Ajuntament, la plaça del Palau de Requesens, el parc del Pont de la Cadena i amb un punt i final a la plaça de la Creu, els matussers han encarat aquesta diada amb molta il·lusió i esforç després de l'aturada per la pandèmia. Vale, estem aquí, Simé. Vinga, van tots. Està maco, està molt maco. Arriben tots. La colla molinenca ha assolit els objectius marcats, carregant i descarregant amb solvència les figures preparades, fent un 3 de 7, un 4 de 7 i per tancar el primer 5 de 6 de la temporada. Ara farem el 4 de 7, que també l'hem fet en dues ocasions aquesta temporada. És un castell que també hem treballat molt a l'assaig, no tant com el 3 potser, però és un castell que tenim segur. I a tercera ronda volem portar el 5 de 6, que encara no l'hem estrenat aquesta temporada, però ja que estem a Molins ens agrada que pugi gent del poble i farem això. Aquesta diada ha finalitzat a la plaça de la Creu, on han fet un lluïment acompanyats dels castellers del Foix i els castellers de Badalona. La plaça, que ha estat plena de gom a gom, ha pogut gaudir del toc de les gralles i l'actuació conjunta de les tres colles, així com del lluïment de les colles forasteres. Tranquila, tranquila.
Així, després de 20 anys d'aixecar castells, de ben segur que la colla molinenca continuarà molts anys més fent-nos gaudir d'aquest element tan característic de la cultura catalana.